Internet és una eina increïblement poderosa per canviar el món. Una biblioteca universal, el sistema nerviós central de la nostra cultura i el gran nivellador de la creativitat i la innovació. I a continuació, dos paios parlant en un bar de cap per avall. Aquí comença Barra Inversa. William! Què tal? Molt bé. Sí? Sí, Sí? super. Hem estat uns dies fora? Bastants dies, 2 setmanes. 2 setmanes, sí. 2 setmanes. Però crec que, això ja ho vam parlar l'últim dia, No. però crec que només hi ha hagut una setmana sense Barra Inversa, no? No. No ho sé, que ho mirin ells. No, n'hi ha hagut 2. 2 Clar, setmanes? la que jo vaig estar fora i la Ja ho vam dir, és que el Guillem va estar a Nova York, Sí. molt malament, que Sí, te'n vagis sí. a Nova York Sí, i tal, sí. i la setmana següent vaig estar jo a Nova Que York. molt bé, tot I que tot vagis tu, genial. que vagis tu sempre és fantàstic. I atenció, perquè ens vam trobar, o sigui, perdó, és que- anàvem setmanes totalment diferents, vale? De fet, una correlativa a la següent. Val? Són viatges, diguéssim, organitzats, cadascú pel nostre compte. Ell amb la seva família, jo amb la Sí. meva dona. Exacte. Sols. Exacte, sí. Val, i tu amb la teva família, tu amb més gent. Jo amb 6 sols. persones Amb i, sis i persones. 4 de les quals jubilades. Sí. O sigui, jo vaig fer un viatge molt diferent al teu. Mare meva. Molt diferent al teu. Perquè, Però bé, no sé o si no? ho saps, però els jubilats són com nens. Si els has de controlar com a nens, o sigui, has de vigilar que no te'ls atropellin, Però que no no són caiguin. de goma, no són de goma. Però com no els són de nens. goma. O sigui, si un jubilat et cau, cagada. I a més als Aviats a la Estats merda. Units... No, i a més O no. als Estats Units et surt barata la Clar, cosa. clar, clar. Vale, Clar, tu molt no bé. vas agafar... Tu segurament no vas anar a agafar un seguro extra que No. el que ja tens de... Tu sí. Clar. Però és que, clar, o sigui, és que tu has de calcular les possibilitats de que passi alguna cosa. És que... Bueno, atenció, perquè avui explicarem algunes coses a nivell tecnològic, algunes que fan bastanta risa, la veritat, sobre el nostre viatge a Nova York. Sí. Va ser casualitat. Ells eren a Nova York, Sí. jo a Nova York, i a més coincideix que jo arribava Sí. justament el moment en què tu marxaves. Sí, De fet, això- agafaves el mateix avió. Jo vaig agafar l'avió amb el que tu vas volar allà, Sí. vas estar parat 2 hores en allà i vam marxar. Exacte. Jo vaig marxar amb aquell mateix avió. I vam intentar trobar-nos. Nosaltres Sí. pensàvem que allà al JFK ens Sí. veuríem al sortir, alguna cosa, ens Sí. podríem abraçar, no? Sí, com Podríem passa, fer una perquè a la birra T1, per exemple, passa això. Tu a la T1 vas Sí. i quan surts Sí. de l'avió... Primer surten els que venen, els que Sí, arriben sí, d'aquell avió. però arribes per la mateixa porta, al mateix nivell. Sí, allà no. Allà no, allà el que passa és que hi ha 2 nivells. Els que van a sortir estan al pis de dalt i els que arriben estan a baix. Llavors, ell va sortir per baix i jo estava esperant a dalt, llavors no ens vam veure. I el Guillem, que és una mica malalt de tema avions i tal, Sí. i té Flight Radar Sí. i aquestes apps, i mira a Sí. veure on estan els avions, i a vegades surt a la terrassa, i mira, diu, ai, mira, ara passa un avió per aquí dalt. Sí. És un Sí. 735 i aquestes merdes. Sí, vale? cadascú sé el seu, sí. Quin avió era aquest amb el que van volar? Un 745? S'ha de dir en castellà, eh? Què era? No ho saps, saps. No, era un Airbus A300. Una merda. Era un Airbus que tenia, al bany, tenia cendrer. Imagina't Sí. si era viejo És que era el vell. d'allò. Però perquè era un charter, o sigui, era un avió que no és de Level, és un avió que van llogar a una empresa que es diu Vamos. No, però si estava psicrosilat amb Level, posava Level. Però això... Ho havien posat, la pegatina... Clar, tu saps que pots ficar una enganxina a un I lloc. tu com ho saps? Això de que el Vamos i no sé què, com ho saps? Primer perquè ho deia el propi bitllet, ja. Diu, aquest vol és un vol charter operat per Vamos. Amb Level, sí. Hòstia, i què és això de Vamos? No havia sentit mai. Vamos, és amb W, Vamos. Ui, que són xecs. És un charter, una empresa charter. No sé d'on tenen la seu, però... Total, el Però tu pots Guillem... llogar, tu pots trucar a aquesta empresa i dir Sí. ara vull posar-me em fiques vull dir, Nordic barra Wire. inversa o el que Barra vulguis allà, inversa, saps? sí. A l'avió i ja està. I, pues hòstia, això ara no m'he sabia. sentit com dir el Dir nom el de la nom teva d'un- ex quan estàs parlant amb la teva nova parella. És horrible, això. Val, doncs el Guillem, que és una mica malalt d'aquestes coses, hòstia, em diu, jo vaig encendre el mòbil, que per cert, vaig utilitzar una cosa que es diu o la Fi, o la Sí. una cosa està així, molt bé. que et donen una eSIM que tu actives a l'arribar als Sí. Estats Units, i llavors portes una eSIM a més de la teva SIM normal, Sí. i allà tens dades il·limitades per tot el teu viatge. Està bé. Sí. No és cara, a més. Vaig Sí. agafar un per la meva dona, un per mi, i vam tenir internet tots els dies. I aleshores, just a l'arribar, ho vaig activar, perquè ja ho tenia programat des d'aquí i només vaig haver de pitjar un botó, i el primer missatge que rebo és: on estàs? A la dreta o a l'esquerra de l'avió? Del Guillem. És el primer que Sí, dic, va hòstia. ser així. I aquí ja se'm van activar les alarmes. Hòstia, el tio aquest ja sap on estic, vale? I llavors li vaig dir a la dreta: vale, doncs mira per la finestra. I veig a un fill de puta, un gilipolles, un subnormal, a una finestra molt lluny, a 100 metres. Ara ho estàs dient així, però et va fer molta il·lusió en aquell moment, et va fer il·lusió. És que
Aquest viatge que he fet a Nova York és un dels millors viatges de la meva vida per moltes coses que ens han passat allà, però aquest va ser, saps allò de la guinda final? Doncs va ser la guinda inicial de, hòstia, a partir d'aquí tot anirà rodat, i efectivament. I ja està, i va ser senzillament veure el Guillem fer així, fer-nos senyals l'única interacció que vam poder tenir. Amb el flash de l'iPhone, que va ser un moment de... Jo estava il·lusionat, o sigui, va ser molt divertit. En aquell moment vaig dir que guai el que hem fet, no sé què, i llavors ho vam compartir en el nostre grup privat que tenim de Telegram de Nordic Wire, i el primer comentari, nosaltres esperant que la gent reaccionés amb la mateixa passió amb la que nosaltres havíem viscut aquest moment màgic, i el primer comentari va ser sois tontíssimos. Sí, i és que era clar. I clarament em va posar al lloc aquell comentari. Bueno, va ser així. Del viatge a Nova York, alguna... A York? A York. És que no pot ser que diguis York, Nova York. És Nova York. Nova York. No, York no. No cal que diguis ella. La Y no es pronuncia. Nova York. York sí. Què vols dir? Ho estem dient tot el rato igual. Aviam. A veure. Sí, aviam. Nova York. Ara sí, però és que has dit Nova York abans. Nova York. York sí, York no. Si no és com Guillem. Guillem. Guillem és... Guillem és Guillem. No, aquest és el problema. Però Nova York sí que és York. Nova York. No. Nova York. Vale, ja està. Pues està a Nova York. Què? Sí. 4 puntualitzacions tecnològiques de Nova York. Sí, anem només al tema tecnològic, perquè aquest podcast, ja ho sabeu, és un podcast tecnològic, per tant no parlarem... Podríem parlar de cerveses, perquè vaig visitar a moltes breweries, però no ho farem de moment. Sí que aprofitaré per fer menció de la meva cervesa d'avui. La teva no, perquè és japonesa i llavors no té cap tipus de gràcia, però és la IPA Amarillo de guineu. Ah, molt bé. Que això es fa, ho hauria de mirar abans, però... que entenc que l'Amarillo ve perquè hi ha un llúpol que es diu Amarillo, però me l'estic jugant, Es diu Amarillo ja en anglès. Product of Barcelona. Sí, es diu Amarillo en anglès. Vale, molt bé. Vale, va. Coses tecnològiques de Nova York. Sisplau, Guillem. Valls de Torroella. Sí. Saps que començo a pensar que tots són pobles inventats, els de les cerveseries, perquè no els vagin a buscar. Clar. Perquè deu haver-hi cosa. Sisplau, tira endavant. Què t'he d'explicar? Coses tecnològiques de... He de llegir el guió, bàsicament, d'acord. Sí. Una cosa que vull parlar seriosament, que ja sabíem que jo ja sabia que m'afectaria quan anava a Nova York, que són el tema de les propines, els tips. Sí, és una cosa que no estem preparats a nivell mental per aquell sistema. Jo almenys, em costa molt. Hi ha coses de la seva economia que no compartim, com per exemple que els serveis públics siguin una puta merda o inexistents. Jo diria com parlo com a ciutadà europeu. Sí, van molt atrasats amb moltes coses. I una altra cosa és la que un cambrer tingui un sou base molt inferior al d'aquí, si l'arriba a tenir, i que sobrevisqui només de tips i de propines. Llavors, clar, per ells és un sistema molt instaurat perquè és el que s'ha de fer perquè la gent cobri, però per nosaltres, que ja tenim entès que només deixem propina quan el servei ha excel·lit o ha sigut més del que esperàvem, doncs és una cosa que fa mal. Però ja no només això, sinó és la qüestió de que no saps quan estàs pagant, i ja no només al restaurant, sinó a les botigues. A les botigues tampoc hi diu el preu dels impostos, compres una cosa i després dius, cony, però que no havíem dit que era no sé quan. Correcte. Va passar comprant vinils de segona mà, això i tot, Vaig dir, cony, però si posava 8 i ara m'ho cobrat 10, que vol dir això? No, clar, l'impost, l'impost del vinil. Total. Que dius, no sé què fotre amb els impostos, perquè després tot el públic és una puta merda. Sí, bueno, a veure, depèn, no? Hi ha coses que molt bé, però, per exemple, un dels últims dies vaig estar a la zona, aquesta zona on, a veure, com es diu això, com es diu el Hudson Park, per exemple. Com es diu allò, aquell riu? El Hudson Park, aquella zona, hòstia, espectacular a nivell de parcs pels nens, molt cuidat, coses molt top, de parcs que no he vist. Mira que aquí a Sant Cugat tenim uns parcs que venen de tot arreu. Sí, la gent ve de tota Europa a veure els tobogans. Jo veig a vegades alemanys que venen només a tirar-se pel tobogan aquell que hi ha. I marxen, Pues allò molt més evolucionat, o sigui, hi ha coses que... I després és veritat que puges al metro i està fet una puta merda, tot està mal indicat... O els propis carrers, vull dir... O sigui, és una ciutat que en molts aspectes
està al tercer món i no ho saben. Andamis, és tan fort, lo dels andamis. Què vols dir? Lo de que estigui plena d'andamis, i la qüestió, saps per què és? Perquè està ple d'andamis. Això ja ho vam buscar quan tu i jo vam estar junts, i no ho recordava i ho vaig tornar a buscar. I la cosa és que hi ha una llei municipal que diu que tu cada no sé quan has de fer un manteniment a la façana, que la gran majoria de veïns ho troben molt car i no ho volen pagar, i el tema de posar un andami t'eximeix de fer aquest manteniment, perquè si cau alguna cosa, cau sobre l'andami. És un andami permanent. I llavors deixen andamis permanents, cosa que es carrega l'estètica de tot, no? És una merda, però bueno. Bueno, va, i què? Tips, la qüestió, propines. Que és un... O sigui, hi ha moltes vegades que la tecnologia s'aplica per bé a l'usuari de peu, i en aquest cas... però vas explicar lo de l'Apple Watch. No, encara no. Perdó. I en aquest cas s'aplica per mal, i és perquè ara hi ha sistemes que han estat perfectament tecnològicament dissenyats perquè tu interaccionis amb una màquina i palmis la màxima pasta possible. Sí, clar. I això és així. Llavors, hi ha coses com, per exemple, que això ho vaig descobrir l'altre dia, que tu quan tu vas a pagar amb targeta, el que passa és allò típic que et surt, vols deixar un tip i no sé què? Llavors, tota la situació està molt preparada com perquè el cambrer sempre estigui al costat mirant-te els ulls mentre tu fas aquesta acció. Per tant, és molt complicat que tu diguis no deixaré propina i aquí te'n vas. No, i a més, què passa si ho fas? Si dius no deixo propina, perquè és obligatòria la propina, no? Clar, no és obligatori, no és obligatori, però et preguntaran què ha passat, per què no, què ha estat malament, saps? Llavors, el curiós és que tu pots deixar... Generalment els montos finals són 15, 20 i 25. Són les propostes que et fan, val? Però juguen a què? Posen primer la de 25, després la de 20 i després la de 15. Per tant, tu penses que a l'esquerra hi ha la barata i ja li fots a la barata, però t'estan clavant la cara. Està tot pensat perquè d'això. I potser t'acostumes i després t'ho tornen a... O sigui, és clarament perquè palmis el més fort. A més, és una situació en la que estàs allà amb l'atenció de tenir el tio al costat. I després una qüestió que a mi m'ha passat a bastants restaurants allà, i és que no pots pagar amb Apple Watch o no pots pagar amb l'iPhone. A mi m'ha passat relativament, però a molts llocs sí, jo. Jo vaig estar a 3 o 4 llocs on no podia anar amb l'Apple Watch. O t'havies d'aixecar i dir, bueno, doncs aleshores acompanya'm, i havies d'anar allò a la trastienda a pagar amb Apple Watch. I, de fet, en un dels restaurants on vaig anar a Little Italy, li vaig dir Apple Watch. I clar, això les primeres vegades que ens va passar deixàvem les targetes de crèdit a l'habitació. Però tu parles millor anglès, com per dir només Apple Watch. No, jo dic Apple Watch. No, de fet, faig així. Aneu tard, no? Sí. I el tio em va dir, no ho sento, no tenim Apple Watch. Hòstia, però això, la primera vegada que em va passar, hòstia, però això com pot ser? Vull dir, on estem, saps? A Nigèria, val? I no, perdona, però a Nigèria hi ha una implantació molt gran d'Apple Pay, i Nigèria és un país tecnològic molt interessant, Un dia hem de fer un episodi... M'agrada que tu mateix hagis... Un dia hem de fer un episodi especial sobre Nigèria, mira que et dic. D'acord, em sembla bé. I al tio li vaig dir, mira, jo ara a la propina, al final portava una targeta de crèdit, li vaig dir, jo ara la propina posaria 0% perquè només deixo propina, jo només deixo propina amb Apple Watch. No, és que nosaltres no tenim Apple Watch. Doncs jo només deixo propina amb Apple Watch, saps? I al final li vaig dir, però això és que és per vosaltres. Va dir, sí. Bueno, doncs llavors no tinc collons, però deixaré una review a Google dient que aquest restaurant no tenen Apple Watch i posen putes figues a la pizza amb 4 formatges. Això em sembla pitjor. Això ja... Et diré una cosa. La figa en algun tipus de pizza, per mi endavant. No. Per mi endavant. No. Però una 4 formatges no. Per mi és igual que la pinya. La figa a la pizza és igual que la pinya. Discrepo absolutament. Discrepo absolutament. Però molt, molt. Va, i què? Problema de... O sigui, això és una cosa que queda allà, és el seu problema, haver estudiat. El seu problema, però si vas també te'l trobes tu. No, vull dir, jo torno a casa, jo aquest problema no l'he de tenir. Aquest cap de setmana mateix vaig anar a un restaurant a Barcelona, el mateix sistema. O sigui, això està passant, Vull dir, això tingueu clar. S'està implementant a tot el món, és un sistema que saben que fa que A Barcelona has anat a un restaurant i van venir amb una tablet i et van fer triar? Efectivament, i no és el primer. Vols dir que no ho has somiat? I no és el primer. O sigui, això està passant, començarà a passar cada vegada més. No ha passat mai. I és una cosa que tots ens hem de posar d'acord de que no podem acceptar que passi. Ja, però aquí no tenim aquest problema de que els cambrers cobren més i tal. Barcelona té una... O sigui, Barcelona està en una situació tan precària ara mateix en molts sentits que jo vaig deixar un 20% de propina perquè em van atendre en català. I en aquell moment vaig pensar,
és molt de... O sigui, defineix perfectament el que ens està passant. Però és que, a més... Havíem de ser independents O sigui, i hem acabat deixant propina perquè ens parlin en català. O sigui, jo, per exemple, si una cosa em costa 100 euros, un 20% quan és 20 euros. Sí. Clar, és que em sembla molt una propina de 20 euros. És bastant, sí. És que em sembla molt. O sigui, a mi un 20% clar, em sembla molt. Però et sembla molt... O sigui, propina de 5 euros. Però et sembla molt, a tu et sembla molt un 20% perquè el 20% de la propina aquí és un 20% només per dir ho has fet molt bé. Però clar, si tu penses que de tot el cost del que hi ha... Clar, però, mira, ja explicaré una cosa. Nosaltres vam anar a un parell de restaurants bons. D'aquests de volíem anar a provar-ho i tal, de 3 estrelles Michelin tant, i eren restaurants... Molt bons, llavors. Molt bons, sí. Bueno, molt bons. Els millors, en principi els millors, sobre paper. Clar, i cars. No? Sí, clar. Si allà ja són més cars, doncs imagina't el que et costa el ser de Can Roca, doncs imagina't a Nova York. Clar, una propina del 20%... Ja no me'n recordo què vaig fer, no ho tinc clar. Però clar, és que una propina del 20% pot ser un restaurant... O sigui, només la propina, un restaurant caríssim aquí. Sí, sí. No. Una de les coses que et demostra anar en aquell país és sobretot a Nova York, potser hi ha altres zones del país que deuen ser més barates, evidentment, però et demostra molt de que hem d'aprofitar molt més els restaurants que tenim aquí d'estrelles Michelin. No. Perquè vull dir, aquí clar, tu penses 150 euros un dinar, que és evident, no pots pensar com un dinar, has de pensar com una experiència. Si vas a un disfrutar, un celler Can Roca, etc. Però clar, o sigui, és que això, en un altre país, brutal, allà, serien 700 euros. Sí. Si estem parlant de 3 o 4 vegades el mateix preu. Sí. El problema és que anar a disfrutar al Can Roca ara mateix et costa un any. No? Però però ja que estem parlant d'això, truco que me'l vas explicar tu i que efectivament he comprovat que funciona. I és que quan tu pagues amb Apple Watch als Estats... Estem fent o sigui, el nostre target ara mateix d'audiència, d'algú que pugui viatjar als Estats Units, que deu d'haver dos que aquest any viatjaran als Estats Units. No està definit el target ara mateix. El bo és que tu pots parlar del que vulguis. No, però en aquest cas... I veiem quina acollida té. Potser resulta que tenim un munt de gent. No, sobretot, molt important, parlarem del que ha presentat Apple i el que ens hem comprat, però volíem fer aquest apunt. Després ficaré una careta i marxem. Molt important, si pagueu, això ho va descobrir el Guillem, i efectivament jo després ho he comprovat i amb por... És un life hack. Sí, és un life hack. Què és? Si tu vas als Estats Units i tens la sort que pots pagar amb Apple Watch, pagues amb Apple Watch. Llavors, el tio ve amb un tíquet i hi ha la zona de tips. Llavors tu li poses el percentatge de tip que vols. I aleshores, si has pagat amb l'Apple Watch, aquest tip mai se't cobrarà. Sí, recordem, el que està dient ell és un tip manual. És a dir, no és que tu en una pantalla triïs el percentatge, perquè llavors sí que estàs cardat. Si hi ha tecnologia, estàs fotut. Però, si tu poses la targeta, pagues el que val el sopar, i llavors et venen en un paper en el que tu has de posar el total... Que dic Apple Watch, però també dic l'iPhone. Que has de fer una suma! Que has de fer una suma manual! No, jo no faig mai el total. Però s'ha de fer una suma. No la faig jo. Perdona. Jo poso el percentatge i ja ho calcularan ells. No per res, No sé fer perquè sumes, no soc capaç. Però clar, és que un sopar, tu vas a un sopar, et fots 3 birres, jo no puc fer una suma, però encara que sigui 100, 100 més 10, no puc, Tenen apps que ho fan. Bueno, total, i efectivament, els primers cops anava cagat. Perquè, clar, ja que havia de ser gratis, el percentatge pujava. Clar. 30%, sí, total, no me'l cobraràs, saps? I no, efectivament. I després el que diu la meva dona és però escolta'm una cosa, vols dir que aquesta setmana vinent no ens aniran arribant tots els tips que has anat deixant? El tema és, si tu poses la targeta amb el xip, passa això. Primer et surt l'import i al cap de 2 o 3 dies se't cancela aquell import i et ve el total. El total d'import final. Però l'avantatge, que la manera en com és infal·lible aquest sistema és fer servir una targeta de dèbit, rotllo TransferWise, que tu vas carregant de pasta. TransferWise, recorda'm, que ja no es diu TransferWise, es diu Wise, vale? És aquest servei sobretot per fer transferències internacionals i són molt més barates que una transferència que puguis fer des del teu banc, BBVA, Banc Sabadell o el que sigui. Tant és així que una transferència, nosaltres a CaixaDoc utilitzem Wise, fem transferències d'aquestes diàriament, i una transferència que amb Banc Sabadell et costaria 60 euros, aquí pagues 2. O sigui, és aquesta la diferència. I ja... És així? Sí. És que m'acabo de donar d'una cosa. Què? Perdó, faré un petit incís només, però m'acabo de donar que... Es veu alguna cosa? Ja estem gravant encara una càmera. M'aixecaré un moment, però... Explica-ho, mentrestant explica-ho ràpid. Sí, abans hem estat gravant vídeos per l'altre canal que tenim i tenim una càmera genital, com m'agrada dir-li, que ens grava dalt i ens l'hem deixat encesa i hem gravat 1 hora i 35 minuts d'aquesta càmera. Bueno, total, equivalent a 2 terabytes. On estàvem?
Sí, estàvem als tips. No, però estaven dient alguna interessant, no me'n recordo. Bueno, és igual. Vale, aleshores, següent... Sí, ja no, està. de TransferWise. Sí, Wise. I aleshores aquesta gent, a més, tenen una targeta que és molt interessant perquè tu traspasses diners amb euros, per exemple, i li dius, vale, aquests diners que tinc aquí ara són iens japonesos o ara són dòlars americans. O directament no cal. Tu senzillament els tens amb euros al teu compte de TransferWise i si tu la transacció que vas a pagar és amb iens, vale. ell et fa la conversió instantània amb iens, que és molt més barata que la que et fa el banc, bueno, bastant més barata, i ja t'ho treu d'allà directament. També pots fer això, pots fer la conversió, però llavors, és millor i el que anaves a explicar és que lo infal·lible és portar aquesta targeta i quan acabes el viatge treus tots els diners i ja no et podran cobrar res. Exacte, i ara si ho intenten passar, declined. Oh, quina llàstima! No sé, pot ser que el pròxim cop no em deixin fer la esta. Vale, segona cosa que vull explicar a nivell tecnològic de Nova York, que em va explotar el puto cap. El Guillem em va anar passant, com que ell va estar la setmana abans, va fer com una prospecció, eres el que obria camí. Vaig anar obrint camí, sí, anàvem al machete. I li vaig dir, a mi passa'm les 3 coses que em diguis, he d'anar a fer. I una, perquè el Guillem i jo vam estar fa un parell d'anys als Estats Units, junts, vull dir, a Nova York, i una que no havíem fet en aquell moment és que em va recomanar Williamsburg, que és un barri que ara està molt de moda a la zona de Brooklyn. I és un al barri, nord de Brooklyn, sí, cap a dalt. Podríem dir que és un antic barri industrial, més industrial, que ara hi ha restaurants, lo típic que passa a totes les ciutats del món. Salvant molt les distàncies podria ser Poble Nou. Salvant molt les distàncies. I nosaltres, Poble Nou molt bé, no, ja ho sé, però vull dir que és molt més majestuós. És molt més gran, Williamsburg. La Blanca i jo vam agafar una bicicleta d'aquestes elèctriques, vam fer el pont de Brooklyn, vam arribar a Brooklyn, ara se'ns ha anat el guió a la merda. Sí, no passa res. Vam arribar a Brooklyn i allà podríem haver anat allò al centre de Williamsburg, però vam arribar a Williamsburg pel sud de Williamsburg. I de sobte arribem, pum, i ens trobem immersos en un aboràgine de jueus ortodoxos. Ja ho sabeu. Als Estats Units, a Nova York, hi ha jueus ortodoxos, que són aquests que van amb els rínxols, amb el gorro, barret de negre, tot vestit de negre, i les dones, és que això és molt bo, perquè clar, l'outfit, les regles de l'outfit dels homes és molt clara. Van amb aquell traje, vull dir, segurament hi ha botigues que venen... Sí, vull dir, els tios van així. Però les dones, la regla és... no sabem quina és, però bàsicament podries dir que és, com tu vas dir l'altre dia, senyora que va pujar al Titanic. Senyora que se'n va de viatge amb el Titanic. És una senyora gran suïssa del 1700, bàsicament, o 1800, i van totes nenes de 6 anys, nenes de 7 anys, amb la rebequeta, amb el penjollet amb no sé quina creu per fora, les faldilletes de quadros... I rapades, Llavors, clar, coses rares. Ells també van rapats només d'aquesta part, que dius, és que, o sigui, és horrorós, tots són molt lletjos. Tots són molt lletjos, i clar, aquest outfit no es fa més. Sí que ara s'està generalitzant una mica, però això és així. Però clar, perquè no estàs acostumat a veure aquest look, saps? Vull dir, és com Dani Alves quan es va fer aquell... Te'n recordes aquell cagarro que es va fer aquí dalt l'avió? És que ja es veu. És així de ridícul, vale? Bueno, i, clar, les dones van rapades i van perruca, que dius, és que no té cap pena de sentit. Però bueno, tot això us estic explicant... Però crec que això té una explicació, és rotllo... Que els altres homes no els hi poden veure el seu cabell original. És això? No, i crec que és com per evitar les tentacions a casa, també, o una cosa així, no? Bueno, una cosa estranya. No, perquè poden fer tot el que d'allò, però no utilitzar... Preservatiu, clar. Preservatius o anticonceptius. Massa tecnologia. Però, clar, evidentment, jo ja sabia que hi havia un barri jueu ortodoxe a Nova York, n'havia vist uns quants, perquè per Manhattan també els deixen sortir, a vegades en veus algun per allà, però no sabia que precisament era al sud de Williamsburg, i que estava allà. Que jo no ho sabia, jo et vaig enviar allà, però no vaig passar per allà, perquè jo vaig anar amb taxi. I tots eren així, O sigui, hi havia com una zona molt gran que a més està separada per un cable, això ho saps o no? Sí. Una cosa que tenen moltes coses, i la bona és la que explicaré a continuació, però una cosa que tenen és que ells on viuen ha d'estar separat per un cable de metall o no sé què, i es gasten 200.000 euros a l'any per mantenir aquest cable, que és un cable que els protegeix. Però a l'entrada no diu el treball us farà lliures. Això no ho diu. No, però ells mateixos s'han posat el cable. S'han posat el cable. I ja els hi... Bueno, total, que la cosa que em va cridar més l'atenció és que, de sobte,
veig a un d'ells, el primer, i després el segon i el tercer, tots parlant per telèfon, però amb telèfons clamshell d'aquests, o sigui, telèfons d'aquest del 1996, de que s'obren, de clamshell, d'Almeja. D'Almeja, però com es diu Almeja? Sí. No sé, d'aquests que s'obren, del típic Motorola que vam tenir fa 20 anys. Vale? I tots van amb això. I tothom parlant per telèfon, els homes, dones parlant per telèfon, no en vaig veure ni una. I vaig dir, però aquesta merda què és? Però per què porten aquests telèfons? I al primer restaurant on vam arribar vaig començar a fer research i vaig començar a investigar sobre el tema. Vale? I és boníssim, perquè es veu que... Quina va ser la cerca a Google? ¿Por qué los judíos llevan teléfonos de Almeja? No, jo busco en anglès les coses perquè... I no sé, no me'n recordo, però és igual, ho vaig trobar al moment. Vale? I després vaig investigar molt més i vaig llegir molt més sobre aquest tema que ho trobo molt interessant. No? Llavors, resulta que el jefe d'aquests, dels jueus ortodoxos, fa res, va dir que els iPhones eren un holocaust espiritual i que no es podia portar. Llavors, porten el que s'anomena mòbils kosher. Tu saps que el kosher és aquest cosa, per exemple, una botifarra kosher o un polvo kosher, tot ha de ser kosher, ha d'estar aprovat per les lleis d'ells. Com el halal dels musulmans. I aquest mòbil és kosher, i aleshores és un mòbil que tu només pots trucar i et poden trucar, no té internet, només és per rebre trucades, no pots enviar ni missatges perquè la gent no faci sexting d'aquest, i després els dissabtes, atenció, perquè els dissabtes es bloqueja sol, perquè no el puguin fer servir. És que és molt fort. I s'apaga el mòbil. És un rellotge que, o sigui, hi ha fabricants kosher de mòbils que els venen a Israel i a totes les zones on hi ha jueus ortodoxos, i és un mòbil que es desactiva els dissabtes. O sigui, si tu el dissabte estàs cuinant i et talles un dit, no pots trucar a l'ambulància perquè està desactivat, t'has de morir. Ni pot venir l'ambulància, tampoc. No, clar, és que no. T'has de morir, és que... Però, clar, a mi el que m'agradaria imaginar-me és que el que seria el clamshell no s'obre ja directament. Clar, perquè hi ha una pestanya que fa... No, crec que és que no s'activa. Però, clar, és curiós, no?, perquè la sensació que et donava és que tothom anava parlant per telèfon. O sigui, saps aquesta cosa que a vegades veiem de abans, saps, que fan les fotos de l'autobús i es veu a tothom emmorrat al mòbil. Antes i ara, sí. Aquí era igual, és del rotllo. Bueno, estan viciats a tot el que els hi donen, i llavors tothom parlant per telèfon. És molt estrany que tothom estigui... I a més és que crida molt l'atenció, perquè veus a tios amb aquests mòbils així, amb clamshell, és molt fort, molt fort. Bueno, una curiositat que em vaig endur d'allà. Anem lents avui, T'estic avisant que portem mitja hora i no hem passat dels 3 primers punts, però bueno. Doncs sí, una de les coses que he vinculat amb un article que he llegit avui. Vas veure molta deixalla al carrer, això és cert. Saps que tenen aquest sistema de recollida d'escombraries que ho deixen allà i passa el camió a buscar-ho. Això és una cosa que també passa a Londres i fa una mica de país poc avançat. I ara es veu que ja estan valorant-ho de canviar-ho. Però és que es veu que estaven fent estudis de si la gent reciclava més o reciclava menys, i van veure, o sigui, han vist una cosa, i això ha passat fa poc, que és que durant el Covid tot es va alterar una mica, perquè, clar, les dinàmiques de la gent, els costums de la gent van canviar, per tant es basaven en dades d'abans del Covid. Resulta que s'està recollint menys escombraria per reciclar, que dius, vale, molt bé, llavors vol dir que la gent està reciclant menys, però que en general la gent, o sigui, la quantitat d'escombraries que s'estan recollint són menors. Com pot ser? O sigui, ser? és com que genera menys escombraria que abans. Què vols dir? I han acabat deduint l'estudi que és perquè se la mengen les rates. Hòstia puta. És així, És així, La plaga aquesta, es veu que s'està menjant Però jo l'orgànic dic una pel cosa, camí. jo no en vaig veure ni una. Dues jo, Dues al metro, n'he vist més a Barcelona, ja t'ho dic I jo he ara. estat altres anys a Nova York més bruta, jo ho vaig trobar bastant net tot. És que depèn molt de per quins barris vas, Jo vaig anar a un barri, o sigui, jo estava a prop de Times Square, a l'esquerra de Times Square, i és un barri Déu-n'hi-do, el que veus. O sigui, jo tornava a les 7 de la tarda a l'hotel per deixar coses i tornar d'això, i a 2 carrers de l'hotel jo veia gent amb xeringues a terra morta. Jo això no ho vaig veure. Però morta, O sigui, gent allà que estava com, literalment, amb les cames al mig del carrer i la resta del cos a sobre del... O sigui, juro, no estaven partits, però vull dir, però estaven allà, gent literalment morta, i però això al final és Manhattan, vull dir, no,
és aquest contrast, és una ciutat de contrastos en aquest sentit, que pots veure això i al mateix temps passar per allà un Rolls Royce amb un tio amb un anell de... Hòstia, per cert, molts pocs Teslas, tio. Molts pocs. Sí. Molt correcte. Ho vaig estar parlant amb un... molts més a Amsterdam, per exemple. No, infinit. Sí. Ho vaig estar parlant amb un conductor, amb un taxista, que portava un Uber, i em va dir que és que no tenen ni un puto carregador. I llavors la gent no es compra Tesles. I llavors, si ara jo et digués allò, marques de cotxes, o sigui, les que més utilitzades, jo diria que era Honda, Toyota, aquests a saco. Després, el número 2 del rànquing seria els enormes aquests Chevrolets i Dodge i coses d'aquestes enormes que tenen ells. Però hi havia una que era MGD o DMG, saps aquesta que és com... que també és de cotxes com pick-ups gegants. Oh, m'encanten aquests. Aquest seria el segon nivell, però guanyaven els japonesos, clarament. Sí. I després, molts pocs Audis i Mercedes, també. Molts pocs. I després, a l'últim lloc, hi hauria els Teslas. I a més, és clarament, vaig veure, perquè jo moltes vegades, mirant TikToks i Instagrams, veig la influència aquesta del conductor de BMW, no? Que és com, fan allò típic de un conductor normal i algú en un BMW i és allò, algú completament empotrat a darrere teu allà, saps? A punt d'adelantar-te, fent llums ja. Doncs, clar, és que a Amèrica és molt més exagerat. Tots els BMWs que vaig veure, però tots, era un quinqui. Sí, però a més, això també però passa com aquí, Ortera, O sigui, a més, Ortera. No, però aquí encara tu veus BMWs de senyor. O sigui, senyors grans en BMWs. Molt pocs. Ara, el target nostre d'audiència de BMW ja estan enfadats amb nosaltres. No passa res, aviam. Són cotxes, senyors, tampoc no. Molt bé, va, matem coses ràpides. Vaig intentar anar a l'Apple Store, per a veure si veia l'iPhone i no em van deixar entrar. Jo crec que estava a punt d'entrar Tim Cook aquell dia i no em van deixar entrar. Vaig dir, però no puc entrar a veure'ls. No. Si no tens una reserva o vens a comprar-lo, no pots entrar. I vaig dir, que es doni pel puto cul. Volia provar-lo, volia fer algun vídeo, volia veure'l, etc. Però no ho vaig fer. Però un altre dia em vaig comprar, això un dia abans, a l'Apple Store, em vaig comprar una bateria que vull recomanar. Molt bé. M'ha agradat molt. És una bateria molt petiteta que és de la marca Muffy, que crec que la venen només... És d'aquestes exclusives que ven en l'Apple Store. Sí, que és només Apple Store, però que no fabrica. Molt petiteta, rotllo, un tamany com un paquet de tabaco una mica més petit, vale? Té 2 sortides USB-C, que són les dues, tant entrada com sortida. Té un botonet que t'indica la càrrega que té, i és càrrega ràpida, no sé quants watts, però és càrrega ràpida, us ho asseguro, ho vaig veure l'altre dia, 20. L'he utilitzat molt aquests dies. Clarament aquí, és 20 i 20. I carregues 2 iPhones o més superràpid i superbé. Això, per exemple, a Level, que no tenen endolls o són endolls de merda... Són 20 watts i 20 watts, però si els combinessis entre els dos, el màxim que et donaria serien 24 watts. Per tant, tindries 12 i 12. Val? O sigui, si carrega 2 iPhones a l'hora, va més lent la càrrega. Va una mica més lent. I tu també t'has comprat una bateria? Jo m'he comprat una bateria perquè jo quan vaig... Ja saps que un dels hypes del viatge meus eren jugar a la Rock Ally, sobretot a l'anada, que havia de mantenir-me despert. I clar, com bé has dit, Level no té... Almenys el vol que hem agafat, perquè això ho hem denunciat. A veure, que sí que té, Té una sortida USB-A que carrega una mica. Aviam, en un vol transatlàntic, tu has de tenir enxufe de poder posar un calefactor, si vols allà. Tu t'has de poder posar alguna que gasti watts allà. I no ho tenia, almenys aquest vol. I ens van dir Level que la majoria dels seus sí que ho tenen, però com aquest era un charter dels anys 60, doncs no ho tenia. Que ens va contestar la gent de Level. Sí, ens va contestar. Però, perquè no em passés el mateix a la tornada... Van contestar, no és que truquéssim. No. Van fer un tuit o no sé què van fer. Això segur que no ho fan, si truques segur que no et contesten. Van fer un tuit o no sé què, un vídeo van penjar i ens van respondre que... Vaig comprar-me una bateria capaç d'alimentar... Però diré una cosa, perdó. Tant a l'anada com a la tornada, els hostesos i hosteses... Molt amables. Infinit, però dels llocs són més amables han sigut. Sí, això és veritat, molt amables. Però més que Welling i tot, que és el mateix, no? I de fet, deu de ser casualitat, perquè segons vaig sentir als nois que hi havia allà, roten, o sigui, van Iberia, Level, Welling, els van canviant. Però jo vaig pillar gairebé la meitat de la tripulació era la mateixa, quan vaig anar i tornar. I a més em van explicar, una de les hosteses m'explicava que... Tots parlaven català, Sí, aquesta noia no. I n'hi havia que no eren i s'esforçaven per parlar en català. Doncs em va explicar que ells fan 3 dies de festa i llavors els altres 2 dies és com fan un vol allà, descansen un dia allà i tornen.
I clar, diu que és una putada perquè clar, Clar. tu no t'arribes a acostumar mai a cap horari amb això. I estàs com 3-4 dies a la setmana en què vius amb un puto jet lag d'horrible. Jo vaig tenir bastant jet lag, tio. Tu no? Sí? Jo l'anada no tant. Jo allà vaig estar raro tots els dies. O sigui, al migdia tenia molta son... Pues l'he tingut més a la tornada, jo. No, jo no. També pel fet que vaig pillar Covid. Bueno, O sigui, llavors no... Vull dir... Va, vinga, va, anem a fotre-li, va. No, doncs això... Ara ràpid, ara tot picadet, No, William? que em fa ma mare. M'he comprat una bateria per carregar la Rockallai, que és una cosa com aquesta, però la diràs la marca... 2 vegades més grans, que és una... Pots dir el link, sisplau? És una... Digues el link. Aukey, crec que és. Sí, Aukey. Aukey, Aukey, exacte. Que és... et dona, són 20.000 miliampers, 24.000... Aquestes són 10.000, no sé si ho he dit. Sí, és com el doble o una mica més que això. Però el bo és que serveix 87 watts de potència. Hola. És a dir, que pots carregar-te un MacBook en una hora, pràcticament. Ah, sí? Sí. Hòstia, molt bé. Però bueno, pesa bastant més que I això. és grossa i tal, no? Va, on anem ara? Molt ràpid, Ja molt està? ràpid, sí. No, deixa'm dir, comentar sobre l'iPhone i això. No sé si aquí vols que ho digui, però bueno, és aquí on ho he posat. I és que la característica, que ara parlarem més dels iPhones, però la característica, i us explicarem què ens hem comprat i tot això, una de les característiques, ja que dius això de la Rockallai, ara així t'ho lligo, que més m'està creant una mica de hype sobre l'iPhone és això del mode, de gaming mode que han tret gràcies al nou chip dels A17 Pro, vale? Sí. Que et permet que amb els iPhones puguis jugar a jocs AAA com Resident Evil, Final Fantasy, etc. Vale? Meravellós. I estan sortint casos de gent que ha pogut baixar-se aquests jocs que encara no estan disponibles a l'Apple Store i que, atenció, com que l'iPhone porta USB-C, connecten l'iPhone a la tele, per exemple, i connecten l'iPhone amb un comandament de PlayStation o de Xbox i juguen com si fos una consola, vale? I és una de les coses que més hype tinc de provar amb l'iPhone, perquè jo també vaig intentar jugar a l'avió i ha sigut un desastre absolut, perquè és la putada que la gran majoria de jocs d'iPhone són una puta merda, evidentment, però a més necessites connexió a internet perquè funcionin. Sí, que I vaig baixar 7 jocs i me'n va funcionar un i em vaig cansar de seguida. O sigui, una merda. Però bueno, vale. Això passa també em vaig comprar el Red Dead Redemption per jugar si de casa a l'avió, per si m'avorria dels altres jocs, i no pots jugar si no és online. Tampoc. Sí, però tu jugues... tu quan l'obres, després pots jugar offline, és una campanya que tu jugues, però a l'engegar-se hi ha una verificació de Rockstar i no sé què, que diu, no, estàs és una merda, quina llàstima. I per cert, vaig anar a la botiga Nintendo de Nova York i em va semblar una puta merda. Ah, sí, per què? Vaig trobar que estava mal dissenyada, molt buida. Semblava com si algú hagués muntat una botiga de Nintendo i no fos el de Nintendo. Quina decepció. Sí, després buscava una figurita en concret per la meva filla i no hi era. Una merda. Si voleu anar, perquè està allà al centre, però tenim una sintonia. Sí, perquè tot això ha sigut una introducció del nostre viatge. I això de rebuts TransferWise? Bueno, és un punt en concret, només dir-te que això em va passar diverses vegades, que si pagues amb TransferWise, això no t'ho vaig explicar l'altre dia, però si pagues amb TransferWise, reps hi ha sistemes d'aquests de, com seria el Red 6 d'allà, saps? Del cobrament de targetes, que com que pagues amb TransferWise i tu ja tens un correu electrònic posat a TransferWise, el rebut t'arriba directament al correu a través de TransferWise. Rebia correus, rotllo... Però com pot ser? Restaurant no sé què, aquí tens el teu rebut del restaurant no sé quantos. Però te l'envia al restaurant. No ho entenc. Sí, aviam. Sí, entenc això, però no entenc com ho fan. TransferWise fa públic el teu correu al lloc on no estàs pagant perquè et puguin enviar la informació. Que està guai, això. Sí, està molt bé. M'agradaria que passés amb Visa. Val, ara ja sí, entrem directament a la bateria de notícies d'això i ja està, vinga. A barrejar-se, la bateria de notícies de tecnologia. Segueixo dient... No he esmorzat jo pràcticament avui i m'està perjudicant a mi. Sí, ara anem a... No voldràs fer pizza? No. Si no pots... Els meus dos menjars preferits, que són pizza i sushi, no podem. Vinc de Nova York i he menjat molt sushi. Menjar català, però... Sí, de fet, anem a un lloc que és de menjar català. Ah, ja has reservat? Avui et fotràs una amanida catalana. O brandada. Brandada de bacallà, sí, algo així. Vale. Molt interessant això que explicaràs ara. Sí? Endavant. Ah, molt bé. Això va sortir tot arrel de l'altre podcast que tenim, Nordic Wire, en què a la comunitat algú va comentar que havia estat provant el tema de... Podem dir qui és, no? És que no recordo el nom. Francesc Box. No! Sí, Francesc Bosch ho va fer servir
però l'original va ser un altre. Però, que va dir que sí? ho havia comprat, sí. Hi ha hagut 2 persones que utilitzen Starlink en aquella comunitat. Però és interessant el cas de Francesc Box, perquè ell treballa a Metges Sense Fronteres, va pel món, ara mateix està... Anava a dir Intermón Oxfam, jo. Ara mateix està en un país que no recordo el puto nom, però que fa una banda... Estava dins d'un helicòpter. I ens va enviant fotos de com el tio instal·la internet. Ara et diré una cosa, jo això fa 20 anys, o 25. Ja ho feies, no? Tu ja ho feies. Jo fa 25 anys, mira. a Catalunya Ràdio, anàvem amb un satèl·lit i teníem internet. I jo vaig muntar, de fet, amb l'ajuda del tècnic que anava allà, de fet ho va muntar ell. És que jo sóc el teu tècnic ara i sé segur que no vas muntar una puta merda. Va muntar ell internet al mig de l'Amazones amb una tribu gairebé no contactada. I jo vaig contestar correus allà amb l'ordinador. O sigui que això de Starlink ja ho fèiem nosaltres fa 25 anys. Això de Starlink, això ja ho fèiem nosaltres fa 25 anys. No serà un podcast de veuetes, t'ho dic, això. Doncs ja està. El tema és que hi ha persones pròximes que tenim que ho van provar i vaig intentar indagar més. Una cosa molt interessant és que tu compres, és un servei que compres en el que tu t'envien una antena. Sí, amb una forma de motxilla, vaig veure, que això no ho havia vist. Com una motxileta que la desplegues... I quan val ara? Saps els preus o no? Van parlar de 100-150 euros al mes. És un preu car, però recordem... Bueno, car, vull dir, és un preu elevat comparat amb una connexió de fibra òptica. Però si estàs al mig d'un puto bosc, però recordem que vols internet... Exacte, és per zones sense cobertura, però de res. Llavors, que no hi ha ni 4G, saps? No. Llavors, el que fa aquesta antena és... O sigui, tu la desplegues en allà, la poses al mig del camp, i et connectes amb una aplicació a l'antena, et busca els satèl·lits i automàticament, perquè ja sabeu que Starlink és aquella línia de satèl·lits que està en òrbita, i el que fa és, automàticament, l'antena té un motoret i es va encarant a poc cap a on està. O sigui, no l'has ni d'anar corregint perquè però sempre tot el rato. Tota l'estona es va movent. Vale? Ja està, movent-se cap a l'això. Em van sortir dubtes de pensar, però clar, si l'Starlink no està complet, hi ha un moment en què enfoca a terra? O sigui, saps? Vull dir, no, ja tinc dubtes. Segur que estan resolts. Va passant pel... Sí, però va passant, però vull dir, hi ha una anella completa que sempre passa. No ho sé. Aquí hi ha dubtes. Segurament sí, És igual. Jo no ho he acabat d'entendre mai, però està solucionat aquest problema. No és un problema que jo hagi de patir perquè ja està solucionat. No paren d'enviar nous satèl·lits, no? No han acabat. No en paren d'enviar, però és que recordem que aquests satèl·lits... Els han perdut? Són satèl·lits d'òrbita baixa, d'acord? I això vol dir, òrbita baixa vol dir que estan... Volant més a prop de la Terra que no lluny. Això és així, sí. És una òrbita baixa. Però vull dir que estan dins de l'atmosfera, no? Sí. No sé quina capa. Poden respirar. Ionosfera? Poden respirar. Hi ha oxigen? No. No, ha de ser més amunt. No hi ha d'haver massa oxigen allà. Recorda que com més avall, més ràpid ha d'anar. Llavors també val més calés. O sigui, tu per mantenir alguna òrbita a aquest nivell on estem ara, ha d'anar molt, molt ràpid. En canvi, com més amunt, menys ràpid ha d'anar. Perquè menys velocitat ha de portar. Però de fet estan en aquell punt que ja... No, jo suposo que estan en aquell punt que, no sé, ara deu d'haver científics que ens escolten. No, i després parlaré més de ciència i veuràs en quin jardí em fotré. Digues. Està en aquell punt que ni puja ni baixa, no? Clar. Que la Terra ja fa un joc d'imants. Si tu arribes a aquell satèl·lit... I et quedes allà. I li fas així, però així, un copet així... Ja se'n va la merda. Tant és així que dius que n'han perdut. No, tant és així que són satèl·lits que, com que són petits, com que estan en aquest nivell d'òrbita i tal, són molt susceptibles als centellets solars. Què és això, William? No sé si és la traducció correcta. Sí. Però diria si en anglès seria solar flares. O destellos solares, en castellà. Sí. Destellos és Pots dir-ho en algun altre idioma? No. Random? Com seria en francès? Solar com és en francès? Saló. Sí. No ho sé. No sé gens de francès. Va. Però em cauen molt bé. Sí. Pots, sisplau, explicar què passa? O sigui, el sol els fa... Sí, això ja se sap, vull dir, sí, home, que La llum solar fa moure objectes? La llum solar es carrega moltes coses a vegades. Però perquè es fan malbé, però els mou? No, però no és que els fa malbé i llavors perden l'òrbita, es descontrolen i cauen. N'han perdut, en un període d'any i mig, 200. I quan val això? 200! Quan val això? No ho sé, és pasta, segur. Recordem que són nanosatèl·lits, que són molt petitets. Sí, com són de grans? Jo diria que deuen ser una cosa així. T'ho estàs inventant? No, però són... 1 metre? Bueno, sí, m'ho estic inventant, però vull dir que... És que nanosatèl·lit, a una cosa que s'envia a l'espai, potser fa 6 metres, saps? No, què dius, animal? No, home, no. Jo diria entre 50 centímetres i metre i mig. Aquesta és la meva teoria, vale?
No, tu ja no series un nanosatèl·lit a l'espai, per exemple. Sisplau, deixa de faltar i tira endavant. No, perquè fem 2 metres nosaltres gairebé. Llavors, n'han perdut 200, cosa que els hi costarà, amb diners no ho sé, però deuen ser bastants, però els hi costarà llançar 9 Falcons 9. Però veus un moment. O sigui, han de llançar 9 putos coets per arreglar això. Clar, si són tan petits, com és que fan falta 9 Falcon d'aquests per llançar 200? O sigui, perquè, no t'hi cap tot amunt. Però a tu et poden haver caigut... Clar, tu pensa que si estàs fent un anell... Els han de tirar a diferents parts de l'espai. Clar. Vale, molt bé. Clar. És que això molt bé. Fotut. Una cosa molt interessant, ja acabo, amb el tema aquest de les òrbites, perquè l'altre dia, quan estava volant de Barça... Mentre em vaig aixecar, que he d'agafar una cosa que vull explicar. D'acord. Però escolta'm, perquè és important. Quan estava volant entre Barcelona i Nova York, passa una cosa que és que, clar, tu vas, diguéssim, a favor del dia, d'acord? Ara, però clar, és que la gent ho està veient. Vas a favor del dia. És a dir, no sé si t'hi vas fixar, però... No, però vull dir, el dia és molt més llarg durant aquell dia. És un atardecer... El vol també és molt més llarg a l'anar que al tornar. Sí, i es fa més llarg també. Però el tema és... Vaig pensar, clar, tu surts de Barcelona a les 7 de la tarda i arribes a les 10 allà. Per tant, realment han passat 3 hores, 3 hores solars, però per tu n'han passat bastantes més. Això ja ho sabem. Això és molt bàsic. Però llavors vaig pensar, a quina velocitat hauries d'anar per arribar a la mateixa hora. Exacte, perquè tu vagis a la mateixa velocitat de la rotació terrestre i, per tant, sempre estiguis a la mateixa franja horària. Sí. I què? Clar, llavors vaig pensar, això busco pel Google i ho trobo ràpid. Sí. I, efectivament, ho vaig trobar ràpid. Però llavors, clar, vaig entrar en el xoc d'una persona que és conscient de que la Terra és rodona, però de cop ho recorda. Saps què et vull dir? Que és, clar, la velocitat a la que has d'anar depèn de quina alçada estiguis de l'equador. Sí. És a dir, si estàs a l'equador, hauries d'anar a aproximadament 1.600 km per hora, que és velocitat del so i mitja, més o menys. Sí. Però, clar, a mesura que et vas acostant als pols, has d'anar menys ràpid, perquè has de recórrer menys distància. Arribant a l'extrem... De fet, tant és així que a un punt, fent una passa, ja està, ja ho tens. I llavors em vaig imaginar fent la volta a peu al voltant... Aquest és un programa de tecnologia... Però està bé, és ciència. Ciència, també, i creadors de continguts. Bueno, està bé. Estic creant continguts tecnològics i científics. Atenció, mireu-me el dit. Ara li hem de mirar el dit al nen. Mireu-me el dit, xaval. Que no és oloreu-me el dit, sinó mireu-me el dit. Sí. Porto ara mateix la gent de Ultrahuman, ens han enviat un anell d'aquests intel·ligents que és molt, molt, molt guapo estèticament. Bueno. És molt xulo. O sigui, l'has vist per dins, la d'aparatos que té això, xaval? És el típic aparell que quan el miro dic, és molt xulo, i quan me'l portes posat ja és... És raro, sí, és raro, però clar, és un anell que acabem d'obrir ara mateix, i et medeix, atenció, la teva activitat física, el teu son, calla un moment, però te la medeix perquè... Per descartació. Si t'entra, ja saps quan fa. Això és així. Activitat física, el son... el tema del heart rate, el cor i coses d'aquestes, i la temperatura. Ho dic perquè l'estarem provant les pròximes setmanes i si és interessant, potser faré un resumet aquí de com m'ha anat, si ho segueix utilitzant. I la gent t'ho agrairà eternament. Jo crec que és un anell que has de portar molts tatuatges perquè et quedi bé. Bueno, jo em porto uns quants. Sí, però al revés. Més. Sí, és veritat. Això ho diu perquè l'altre dia vaig anar a fer-me un tatuatge nou i la que em va tatuar em va dir què vols el tatu? Al revés com tots els altres? I dic, què vols dir al revés? Diu, sí, portes els tatuatges al revés. Diu, però què vols dir al revés? No, que els tatuatges es porten de manera que la gent te'ls vegi del dret. I vaig dir, no, perdona, jo m'agrada veure, jo no me'ls poso els tatuatges pels altres, jo me'ls poso per mi i jo me'ls vull veure jo, i seria raríssim que jo aixequés el braç i vegués unes lletres escrites al revés. Però si els haguessis fet ni així ni així, és a dir, horitzontals, serien per tothom. Ja, però a mi m'agrada així, a mi m'agrada veure'ls jo, i recorda coses que jo vull recordar, i per tant... És el teu cos. Pues ja està. És el que vols. Sí. El que vols. Va, tio, acaba molt ràpid perquè hem de marxar. No passa res. Sí, hem de marxar. Però no hem de marxar. Sí, hem d'anar a dinar. Justament avui és festiu, estem gravant en un festiu. Per tant, vull dir, jo no tinc pressa. Bueno, festiu d'allà. Serà el barra inversa més llarg de la història. On estem ara no és festiu. Què vols dir? Bueno, doncs això. Espera, vaig a deixar-lo carregant perquè... Clar, festiu a Barcelona, sí, és veritat. Va, vinga, què passa? Val, doncs he vingut a parlar-te
d'algú que vaig veure l'altre dia a YouTube que em va despertar una certa nostàlgia. I és que... bueno, parlo del personatge que és Chris Sawyer, vale? No sé qui és. Que és un escocès de 55 anys ara mateix. Sawyer. D'entrada penses en un escocès de 55 anys i segurament pensaràs en què? Què et ve al cap? Escocès borratxo. Val. Doncs no crec que sigui el cas. I més és prim. Perquè ja sé que estaves pensant que era gordo, l'escocès, sí. No? I no és veritat. L'escocès treballa l'os ample, però... Qui és Chris Sawyer? Doncs és... ara mira'm a mi. Vale, perquè és que, clar, si fas això t'espoileges i no té cap mena de sentit. No. Només estava intentant saber l'origen del cognom Sawyer. Aquí tenim un problema que és que... Sawyer, no hi havia... Tom Sawyer. Tom Sawyer, això. Tu tindràs un... O sigui, aquí hi haurà un problema que és que notarem el puig generacional que tenim entre els dos. Però tu has jugat alguna vegada al videojoc Roller Coaster Tycoon? Sí. El de fer el parc d'atraccions. Sí. Va ser un joc mític absolut, Sí. val? Doncs aquest home va ser el que va començar fent un joc que es deia Transport Tycoon, que el va Sí, treure el que també el 1994, que te'l desconeixer perquè és més de prop de la teva És el generació. joc preferit, si no recordo malament, de l'Adrià Quatrecases, que és el meu soci a la productora. Diria que sí. Transport Tycoon. Diria que sí. Val, doncs va fer aquest joc i després, arrel d'això, es veu que estava fent la segona versió d'aquest joc i va anar a un parc d'atraccions i va dir fuck my life, saps? Vull dir, Hòstia, va descobrir els parcs d'atraccions. I love this. I va agafar i va fer un joc de... I és ell sol. No, ell sol va fer aquest videojoc. És que el més fort de tot és que ho va Però això fer... per què ens ho estàs explicant avui? Perquè em va sorprendre molt que un dels videojocs que més em va agradar a la meva història i que és un videojoc complexíssim, que pots fer milers de coses, l'hagi fet un tio sol. O sigui, el va fer sol. Completament sol. Els dos. El de... Completament sols. Els dos. Només va contractar un autònom per fer la banda sonora, que va posar la musiqueta, que no era gran cosa, també t'ho diré, i un tio de disseny gràfic perquè fes la portada. Sí. Que tu veus la portada... I tots els dibuixets i tot ho va fer ell. Tot això, tots els ninotets i tot ho va fer ell, val? Que és allò amb aquells dibuixos xungos. Pixelat. Doncs vaig estar mirant un vídeo que m'explicava la història d'aquest home, perquè després d'aquests jocs va desaparèixer completament. Però forrat, És viu, forradíssim, segur. Perquè a més... No he trobat el seu net worth. Això... He trobat llocs que deia net worth 7 milions, net worth 86 milions. I m'ha semblat una forquilla massa grossa per mullar. Però un moment, no estan sortint versions d'aquests jocs per l'iPhone i tot això? N'han sortit... O són còpies? O sigui, el tio va desaparèixer des del 99 fins al 2013, que van fer les versions per Android. Que es veu que els va costar molt perquè havien de traduir. Però bueno, la qüestió, el joc ara mateix es ven... Quin? Transport Tycoon o... L'original, no, el Roller Coaster Tycoon, que és el bo. Que per cert, no, és que sembla una tonteria, però va ser el joc més d'ordinador més venut al 1999. Ok. Per sobre del Sims City de no sé quines merdes. Sí, evidentment. El Tetris sempre és el que més ven. Però el 99 el Tetris ja no venia massa. El Tetris és el que més es ven perquè la gent és subnormal. Això ho sabies, no? No és veritat. Sí, o sigui, no és veritat que el Tetris sigui el joc més venut després de... Em sembla que és el més venut de la història, bàsicament. Però és diferent. És diferent que... És diferent? Vull dir, sí que és diferent. Sí, el Tetris és bastant... Vale, i què passa? Llavors, és un joc que es va fer molt famós també perquè era el que a Amèrica diuen un serial game, que és que cereal box game, que és que ve amb el paquet de cereals. O sigui, va venir amb paquets de cereals. Ah, sí? Literalment, se sortejaven, es regalaven així. Això aquí va arribar 15 anys més tard. Però i això com ho si estava ell sol, com arribava a acords amb Kellogg's i tot, no ho entenc. Vols dir que ho has mirat això? No, el va distribuir el primer cop amb Microsoft. O sigui, va arribar un deal, suposo, amb Microsoft. Però, la qüestió, el va fer sol. Això és indiferent. Actualment, un joc de 1999 es ven per 19 euros a Steam. Encara? I no és ni una remake? Jo vaig comprar Last of Us Part 1 amb una oferta més barata. Però no és un remake ni res, és el mateix joc. No, és el mateix. Però és que, clar, a més ha passat una cosa, perquè hi ha el 2, el 3, amb motors gràfics nous... Però els ha fet ell? No, aquests ja no. Aquests ja els ha fet amb equip o els han fet amb altres... Si ell ha estat una mica al darrere, però no d'això. Però a mi m'interessa més saber què fa ell, on està, on viu. Espera't un moment. Però és que llavors he estat mirant i es veu que la gràcia és que aquest tio va programar aquest joc amb Assembly Language, que jo no sabia ni què era, també conegut com ASM, que és un llenguatge de programació de baixíssim nivell. Sí, com un CC més... No, o sigui, no hi ha abstracció, és a dir, saps? L'abstracció que és allò, rotllo, o sigui, un ordinador, diguéssim, per programar sobre components, rotllo, amb zeros i uns, perquè ens entenguem, rotllo fàcil, es generen com unes capes a sobre
en les que tu aconsegueixes abstreure't totalment, per entendre-ho, del que seria la computació, com funciona un ordinador, i llavors tu tens llenguatges de programació que diuen sí, passa això, tu llavors fas això i tal, que és llegible humanament perquè tu puguis decidir què vols que faci. Llavors, els llenguatges de baix nivell es fan servir només per programar firmwares, funcions molt més core. Com C++, no? No, C++ ja és molt més avançat. O sigui, és molt més d'alt Però és nivell. el que no, jo crec que és el que s'utilitza, per exemple, per... Jo tinc un amic que és enginyer, que programa màquines d'aquestes que detecten coses a les línies industrials i ho fa amb... Però no és de baix nivell, C++. És així. Ja està. La qüestió, que aquest home... Perquè el baix nivell el que et permet és dir-li exactament a la màquina què és el que vols que faci i gestionar la memòria d'una manera molt millor. Per això per què ens ho expliques? Pues t'ho explico perquè es veu que aquest llenguatge bàsicament és una puta merda de programar, que per fer una cosa que és si Víctor se levanta, luego hace esto, has de fer 45 pàgines de codi que no s'entenen per enlloc. Tot el joc està programat amb això. I és que aquesta és la raó per la que va triomfar tant, perquè era un joc que tot i tenir física avançada en el seu moment, és a dir, les coses queien, que les atraccions saltaven i tot això, era un joc que funcionava amb una puta merda d'ordinador que tinguessis a casa, ja anava. I és gràcies a que ho va fer això. Llavors, per això és encara, recordat, encara és viu, però se'l considera un dels programadors de videojocs més importants, perquè és un tio que va... A veure, recordem aquest nom, nois? Sí. A veure, recordem-lo. És Chris Sawyer. Chris Sawyer. Molt bé. En Chris. Vale. Acabem molt ràpid dient... Ja està. Acabem molt ràpid dient què ens ha semblat la presentació d'Apple, que ens hem comprat, i la setmana vinent, que ja ho tindrem, perquè no ho tenim, perquè hem anat tard. Ho tindràs, ja t'ho dic ara. I aquí va el meu spoiler. Vale. No diem què han presentat, perquè ja ho sabeu tots, vale? Però, per cert, important això. Decepció bastant gran, en general, Sí. O sigui, s'ha de dir que venim d'un any en la que ja sabíem que presentessin el que presentéssim, el hype d'Apple d'aquest any ja havia passat amb les Apple Vision, o sigui, això ja estava clar, i hem tingut realment, jo crec que gairebé els hi ha anat bé que els hagin forçat a ficar l'USB-C. Sí, per fer alguna cosa. Perquè si no arriba a ser allò, és un botonet més, que la gent s'està cagant amb tot, i tots els reviews que he vist de moment amb el tema del titani... Jo no vull avançar-me. Me sembla que m'arriba demà o passat demà. Jo m'he comprat l'iPhone Pro Max aquest, i tinc el 14 Pro Max i faré el canvi... De fet, el Pro Max el deixaré per casa, per tenir-lo per casa, i mira, el tema de l'USB-C i que puguis, que això ho vull provar amb tu, a veure què passa, gravar directament amb un disc dur extern, que el puguis connectar amb una pantalla externa, el tema del 5x a la càmera, tot això em crida l'atenció, no vull dir res més, perquè fins que no ho vegi, no d'allò. Total, arribarà aquesta setmana, per tant, la setmana vinent segurament us donarem algunes primeres impressions. Però deixa'm dir només que ahir, si no vaig... Puc dir jo què he decidit fer jo? Amb el tema dels iPhones? No me'l compraré. Ja està. I què faràs? Et quedes amb el teu 11? Em quedo amb un 11 Pro i he decidit que realment és que tinc zero necessitat. O sigui, és una necessitat que no tinc gens, que m'estàs intentant i m'estan intentant autoimposar a sobre. No tinc necessitat. I el que faré, i a partir d'ara estaré fora d'aquest hype de ha sortit ara, me l'he de comprar. O sigui, el tindré i en el moment en què jo, no dic que se'm trenqui, però el moment en què jo vegi que aquest telèfon va lent, que no acabo d'això, que necessito més d'això, llavors em compraré el que hi hagi en aquell moment. Si estan a punt de treure el 16 i estic amb el 15, potser em compro el 15, m'és igual. Però no vull aquesta pressió, ja m'he baixo d'aquest mercat jo de moment. Ja està, vull que ho sàpigues. Però això amb els iPhones. Sí, home, clar. Però amb totes les altres coses... No, clar, vull dir, de fet, no compro l'iPhone per poder-me comprar altres coses, bàsicament. Deixa'm dir que, si no vaig errat, nosaltres avui estem gravant això un dilluns, demà, o sigui, ahir per vosaltres, si esteu mirant en dimecres, ha sortit Sonoma, que és el nou sistema operatiu pel Mac. No, tu i jo perquè tenim la beta des de fa molts mesos. Però deixa'm recordar que hi ha 4 coses interessants, ¿vale? El tema de widgets, els widgets que, per cert, amb el tema de iOS 17 s'estan posant molt les piles un munt de developers i estan traient widgets molt interessants que jo allà als Estats Units n'he utilitzat molts, de Flighty, que és l'app que utilitzo pels vols, de Uber, etc. I jo crec que fins i tot hauríem de fer un episodi especial sobre widgets, que no sé qui ha tingut aquesta idea aquest matí, però widgets al Mac, tindreu widgets al Mac.
Això està molt bé, perquè jo, per exemple, utilitzo dues pantalles, la d'Apple i la del meu ordinador, i a baix tinc 4 o 5 widgets amb el temps, les hores a altres països, vale? Moltes coses d'aquestes, o el Google Calendar, etc. Widgets Sí, a ara mateix són l'escriptori. widgets de merda, però esperem que ara quan entrin els developers a fer widgets més interessants, doncs la cosa guanyi. Game Mode, que vol dir que Apple s'està posant les piles i vol que els seus dispositius es converteixin en la teva següent consola, vale? I el Game Mode al Mac és molt interessant. Déu els escolti, sí. Després, Web Apps al dock, que vol dir que tu, igual que pots fer amb l'iPhone, que pots agafar qualsevol web i te la converteixes com si fos una app i, per tant, és un accés directe. Això ara també està al Mac, vale? Després hi ha els screensavers, els salvapantalles, iguals del d'Apple TV, aquests que són ciutats i llocs del món que es veuen aeris, vale? Ara estan també al Mac. Fantàstiques aquelles imatges. I després una cosa que tots els que tenim Chrome o altres, o Firefox, etc., hem tingut tota la vida, que és profiles al navegador, al Safari. Dic, o sigui, tu pots dir un profile només per la feina, un per les coses de casa, etc., i allà tens totes les teves pestanyes i tot. Vale? Que és interessant que feu update al vostre Mac per trobar-ho, tot això que acabo de dir. Vale? Moltes gràcies. Va, d'acord, tornem la setmana vinent. Sí, tornem la setmana que ve. Segurament amb iPhones aquí ja està, i podrem dir cosetes. Tornada a normalitat. Ara ja està, cada Ara setmana. Ja està, cada setmana. Ja està. Serà així, no hi haurà interrupcions. I el tema aquest dels convidats i que vingui gent i altres càmeres... Això anirà passant. Ja ho veureu. I el tema aquest del projecte que hi ha darrere de Barra Inversa i que és un secret i tot això, quan? Vinga ja, no? Va.